Esther. Ai, hola. Hola. M'han donat l'epia i estic molt bé. Estic feta pols, ja. Saps on has arribat? De veritat és que no. No, jo diria que avui, tal com vas vestida, ets bombera. Ah, soc bombera. Avui faràs una pràctica amb bombers, que ja són bombers, en un curs de formació obligatòria que fan tots els bombers de la Generalitat de Catalunya, que és en intervenció en estructures col·lapsades. Ei, espereu-me! Carmin! Primer clavareu la part telescòpica. Posem el passador al quart forat. Sí, digues, Esther. No, no, estic apuntant. Faig allò, el 3, 4 i el 5è pas, apuntar a dalt, a la càrrega i superior. Vale. Ostres, t'has girat. No, és que s'ha de girar. Ah, fes girar. Això és el segon clau que clavo avui, eh? Ai! Tens una altra oportunitat, i última. I ara ja el giro? Amb una mà s'agafa el martell. Va ben ficar des d'aquí. No t'aniria millor des d'aquí. Estic cansada, ja. Va del revés, Esther. Això no sé si ho trobem. Jo faig la feina, però desfer-la no. Tu apures això aquí, l'acceleres a tope i llavors comences a tallar. Aquests guants són antitall? No. Vale, anem-la, anem-la. A veure si... La tiro? No, la deixo. Són 60. Són 80. 160, 180. Tampoc ens serveix. Podem posar això així, aquí? Hauríem de llimar per aquí una mica. Sí? Aquesta marca és per... Per afegir-lo aquí, que el centímetre que ens falta. I posem allà. Vinga, som-hi! A veure, no et faràs. Molt bé, cap a dalt. Parteu-vos una mica. Deixem-los treballar, eh? Molt bé. Silenci, sisplau. Està bé, això de un treball i un altre, se'n mirin. Hem de sentir el soroll aquest tota l'estona? Sí, perquè estem fent una altra pràctica. Que no ens podem concentrar. Si això és bombé, aquí no... Has de saber treballar sota pressió. Sí, sí, sí. Ara vinc, vaig a parlar amb el senyor del taladre. La teva missió serà entrar dintre d'aquesta estructura col·lapsada. D'acord? Dintre! I has de fer una tasca de recerca i rescat. Has d'anar buscant per tot arreu a veure si hi ha alguna víctima enterrada. La meva vida està a les teves mans. La persona que està aquí dins està a les teves mans. Hola! A veure, alguna víctima per aquí? Ai, mare meva, on m'he posat? Que vols que acabi això? Hola, em rep? Ivan? Ja m'ho fas, això. Ui, Déu meu. Au! He sentit un soroll raro. Molt bé, Esther, quin soroll has sentit? Com? Torna a repetir? Va, tranquil·la, deu ser alguna rata o algun gat. Una rata? No, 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 no. Això sí que no, eh? Sí que no. A veure, equip interior, equip exterior demanant. Estic com una estructura col·lapsada, però el que estic col·lapsada sóc jo. Hola? Hola? Estic aquí! Rescateu-me! Has de tornar a entrar i continuar la teva recerca. No. Sí? No vull sortir. Sí, sí. No, no pots sortir. No vull sortir. Pensa que hi ha una persona que està esperant la teva ajuda. No sí, pots sortir. Sí, però ja s'esperarà una estoneta més. Ja s'esperarà una miqueta més, ja no ve d'aquí. Ja porta 10 hores aquí, vas. I la teva llanterna? És el mòbil. Ara! Ah, no me'n recordo què els anava a dir. Descansa! Farem un triangle, que és la forma més geomètrica, que és més senzilla, que amb tres talls... Vale. Sí, pensava sí. Que estàveu fent alguna cosa de vudú, eh? No que s'ho estan des... Estem fent un apuntalament de rasa, vale? El simulacre de que hi ha una víctima que ha quedat atrapada... M'ha sento, és que estic cansada. Molt bé. Ha quedat atrapada en una rasa per culpa d'una esllavissada, vale? Aquest tros de fusta és la víctima, val? Això és un riu? No, és una rasa. Ah, però podria ser un riu? Podria ser un riu, també. Posem-hi una mica de... Vale, vale, que el símbol fa quedar la víctima. Ah.
Digue'm. La víctima, li hem de tirar a menjar o alguna cosa? No, podeu aguantar, podeu aguantar. Sí? Sí, podeu aguantar una estona. Hem de vindre equipats nosaltres. La víctima no, la víctima és l'altra. Anem a mirar si és viva, la víctima. Ara venim! Aguanta. Vale. Que no caigui l'aigua, eh? Estem a la zona calenta. Vale. Ja venim! Ah, ah. Sí, algun va trobar que un pèl més cap aquí, si un pica l'estat. Ja venim! Vale, doncs ara, aquest el podíem... Està una mica mal posat. Ah, vale. És que no puc... Vale, perfecto. I no ho corregint, eh? Sí, sí. Oi, Ivan. Hola, Esther. Estic molt cansada, eh? Estàs molt cansada? Ai, he pres els valors. Compartir, estimar i mirar un triangle. I mirar un triangle. Sí. Nosaltres el que busquem és gent amb actitud. Actitud. Saps? Jo estic una actitud a tope. Ah, doncs això és important. Veig que és una actitud que potser podríem treballar una miqueta, també, no? He sortit de festa, diu. Ah, va sortir de festa.